Primer de tot vull felicitar l'Aran perquè ha fet una gran final i un gran torneig en general. Ha estat una gran setmana i vull agrair sobretot a la federació per tot el que ens està ajudant amb aquesta etapa formativa i sobretot al Miqui, que és el nostre entrenador. Primer de tot, felicitar el Max pel gran torneig que ha fet i crec que ha jugat molt bé avui. He fet una bona setmana, un bon torneig, perquè he jugat amb rivals bastant més grans i he anat partit a partit des del principi i a mesura que anava jugant he jugat millor. Ara acabo el meu any com a júnior, com últims anys com a juvenils, i ara començo a jugar ja a tenis absolut. Bueno, jo he acabat la meva etapa juvenil, l'any que ve ja marxo als Estats Units. Estic molt contenta d'haver arribat a la final. M'he sentit superbé i espero poder seguir jugant d'aquesta manera i disfrutant del tenis.